Aquest mes s'instal·laran 6 metres de ciclovia i l'energia que s'hi generi s'utilitzarà en un futur per a l'activitat de Casa Llúcies, una casa pagesa situada just a l'entrada del campus universitari que ara està abandonada. Són una sèrie de panells que tenen de dins plaques fotovoltaiques i a damunt tenen una resina d'altíssima resistència i molta permeabilitat, de manera que se pot circular per damunt d'elles, però quan no se circula o quan hi entra el sol directament estan produint energia. Sense minvar la productivitat permet que se pugui circular per damunt, amb la qual no hi ha consum de territoris. Es tracta d'un projecte pioner a Espanya, però només és una primera fase. La segona suposaria un gran avanç en el món de la innovació als mitjans de transport. També recollir l'energia cinètica de les vehicles, bicicletes o cotxes que circulin per damunt d'ella. Aquesta sí, en el moment que ho aconseguim, probablement serà la primera d'Europa que mesclarà aquests dos tipus d'energies a l'hora de produir. Aquests valors seran molt més baixos i probablement aquesta recuperació de la inversió probablement sigui més difícil, però això és aventurar coses que molts pensam que seran, però com sabeu, fins que no comproves, fins que no tens dades per comprovar una afirmació, és molta gosarat fer. El projecte Smart Whip, posat en marxa fa poc més d'un any, té l'objectiu de desenvolupar i provar tecnologies eficients i intel·ligents que puguin transferir-se a la societat, fomentant a la vegada l'esperit innovador i emprenedor, a més de sinergies entre persones i grups que treballen en temes relacionats. De fet, en un futur, la Casa de Set Llúcies vol ser un centre d'innovació on hi tinguin cabuda totes les disciplines.